Susana. En primer lloc, vull donar les gràcies i que puguem aplaudir des del cor a representants de la societat civil que generosament ens acompanyeu este matí. Sindicalistes, membres d'organitzacions que tant contribuïu a la felicitat dels demés. Per a mi, alcalde, resulta tremendament gratificant estar aquí, al teu costat, en este auditori, inspirat en la memòria que tots tenim a Enrique Ayet, estar al teu costat, José, alcalde d'una Villarreal socialista, al costat de regidors i regidores socialistes de govern, que sona magníficament, i al costat, sobretot, d'un projecte de ciutat, José, que ens il·lusiona i ens emociona a tots. Una presentació, companys i companyes, no deixa de ser un moment en el que a tots els que estem aquí se'ns permet expressar gratitud. Gratitud a una etapa que acaba i a uns protagonistes que han estat al front de les nostres idees traslladant propostes a Madrid, en aquest cas. Tot el reconeixement, per tant, al compromís i a la dignitat en un temps que ha sigut molt difícil. A les persones cal valorar-les en les dificultats. Quan se'ns posa a prova és quan cal mesurar el valor i l'alcance i l'alçada de les persones. Per això mostrem orgull per la nostra gent. I també, em permetreu que diga, per una persona. Parlaré, vaig dir fa poc en Morella, com a secretari general de socialistes d'esta província. Ho he fet molt poques vegades posant este èmfasi, com a secretari general d'este partit i en esta província. Vull retre homenatge a una persona, ara que s'acaba la legislatura, que exemplifica la responsabilitat, la prudència, l'estar sempre que serà buscat, la eficàcia, la constància, la tenacitat, que ha conduït amb intel·ligència i amb honor, atribut caríssim de trobar en esta vida, el servei públic, l'acció de govern, amb la lleialtat i el compromís amb este partit. Un fort aplaudiment a don Antonio Lorenzo. Subdelegat de govern. I estar en una presentació, amics i amigues, també ens permet proclamar una nova voluntat, personificada esta vegada en noves energies, en nous companys i noves companyes. Tots, des de suplents fins als magnífics caps de llista que tenim esta vegada, Enrique i Ximo, jo crec que això és un motiu tremendo d'il·lusió i de magnífiques bones vibracions. Vull destacar, ja s'ha dit i és veritat, vull destacar que són gent de casa, que són gent de Castelló, que són gent d'esta província, que coneixen molt bé els problemes que té la gent d'esta província. També coneixen les respostes, les sortides i les solucions que s'han de donar des del Senat i des de les Corts. Són gent de Castelló, són gent del partit i són gent de partit, importantíssim. Sabem, importantíssim, gent de partit, un partit que sols té ulls no per a mirar-se el melic, sinó per a mirar a la societat. Aquest és el model de partit que els nostres companys tenen perfectament assumit. Sabeu que es parla molt de Rubalcaba en aquesta campanya. Està aquí, està darrere, està tot arreu. Està molt bé que estigui en el frontispici de la nostra estratègia electoral, del nostre discurs, de la nostra imatge, de la nostra voluntat i de la nostra saníssima ambició col·lectiva per guanyar. Però jo parlaré aquí, permeteu que diga, sense desmereixer a ningú, he de parlar de nosaltres. Perquè nosaltres, aquí, la nostra gent, els nostres candidats i candidates, en esta ocasió, Ximo i Enrique, efectivament, aquí, sapigueu-ho tots, tirem el resto, juguem molt fort, traiem el millor de cada casa en l'escenari i jo estic molt orgullós d'aquestes decisions que hem pres. Deixeu que us digui també que estic molt content de la fàbrica d'idees que ha sigut la província de Castelló en els darrers temps. En el programa, en el treball de Gisbert i de tants companys, en les conferències polítiques a València i a Madrid, com a província hem tingut un comportament exemplar, aportant idees, propostes, el millor del nostre cor i de les nostres neurones. Perquè és una qüestió d'idees,
és una qüestió d'ideologia, tan important per activar, per propiciar els canvis necessaris, els canvis adequats en un món que muda la pell i molt de pressa i que deixarà els marges en la cuneta als conformistes i als covards. I este és un gran partit. Este és el partit més sensible, més puntual a l'hora d'arribar davant dels canvis, a donar respostes. No cal que ho recorde el que caldrà tornar a dir en esta campanya, amb més perspectiva històrica que mai, amb més coneixement de causa que mai en esta campanya, sobre la contribució d'este gran partit a la construcció de les llibertats individuals i col·lectives, a la construcció de la igualtat d'oportunitats, de la justícia social, de la dignitat de les persones, impagable la contribució del president Zapatero en aquest terreny, com ha dit molt bé Susana Ros. I el millor, sempre, des d'una mirada socialista, des d'una mirada, per tant, il·lustrada, transformadora d'esquerres, el millor sempre està per vindre, el millor sempre serà per a nosaltres el futur. I volem seguir aportant molt més en la sempre inacabada lluita per la concreció i la defensa dels nostres ideals. Són temps difícils, companys i companyes, i vaig acabant. La vida, diuen, i és veritat, sempre espera situacions crítiques, molt crítiques, per a mostrar el seu costat més brillant. I el que brilla, el que transforma, el que supera la foscor és el socialisme. I ho claríssim, abans, ara i sempre en la història. El que funda l'esperança, com deia Neruda, en el fondo de l'abismo són les nostres idees. I aquestes eleccions tracten precisament del que estem disposats a continuar fent per la gent com a societat, del que junts podem canviar en este món. Són les eleccions més apassionants, Ximo, ho tinc claríssim, t'he sentit dir-ho, més apassionants de la nostra vida, perquè són les més difícils, perquè està difícil, perquè José ha posat un exemple magnífic que il·lustra la possibilitat de desmentir a les enquestes, i ho anem a aconseguir, però són les més difícils de la nostra vida. Moltes generacions de demòcrates, de socialistes, de ciutadans lliures, no ho han tingut tan complicat com nosaltres. No nosaltres, sinó la ciutadania, la societat. Però precisament per la dificultat són les més apassionants de la nostra vida. I no ens podem acurrucar, ni acovardar, ni capitular, ni agenollar-nos. El món, després de tot el que ha passat, no pot quedar en mans de la gent que no és capaç de veure les transformacions del present. El món ha de quedar en mans de la gent que té coratge i determinació per lluitar pels seus ideals i per conquerir el futur. Ja s'ha dit i és veritat, hi ha molta indignació, molta. A més, els que esteu aquí, sabeu perfectament que és una indignació, podem discrepar en el que vulgueu, però és una indignació fonamental. Jo també ho estic indignat, i vosaltres també. És una indignació motivada. Lliguem-la a l'esperança nosaltres. I això és ser vanguardia dels treballadors, vanguardia de la ciutadania, ser un partit polític, elaborar políticament, transformar la indignació en programa polític, en transformació, en esperança. Si ajudem a una sola persona a tindre esperança, haurà valgut la pena. La falta d'esperança és el que afona a les persones. Però sabeu perfectament que el que viu sols d'esperança pot morir de sentiment, pot morir de pena. Per això s'ha parlat molt del programa de Rubalcaba. La nostra és una esperança realista, creïble, la que portem en aquest programa, del que estem tots molt orgullosos. Per acabar, vull cridar-vos a la revolta anímica per tot el que estem sentint i volem sentir. Sapigueu, recordeu, assumiu que res gran es pot fer des de la tristesa. Res gran ha sortit mai des de la depressió. No ens deixarem guanyar, va dir Rubalcaba. Recordes, Enric, estem junts escoltant-me emocionats. No ens deixarem guanyar, ni matar ni rematar, que va dir l'altre dia, que ja sabeu, el de sempre. No, perquè ens quede molta vida, perquè ens quede molta història i perquè ens quede molta corda. Ens anem a deixar la pell, el cor i les neurones, perquè tenim idees,
tenim respostes, tenim candidats extraordinaris i en la recàmera, amics i amigues, una reserva inagotable, infinita de dignitat. Moltíssimes gràcies. Aprofito per dir-vos que de vegades el sistema, la democràcia, no esta botella que m'està amargant tota la... De vegades el sistema i la democràcia brilla o té símptomes de veritat, de lluminositat. Sabeu que la Diputació havia organitzat un acte sectari per a demà, electoralista, partidari, partidista, unilateral, per a excloure als demés, a nosaltres, un acte en definitiva, vaig dir clarament contra nosaltres, per a demà, estava convocat en Cabanes. Doncs bé, hem recorrit i vos anuncio que la Junta Electoral ha anul·lat l'acte partidari que el fabrisme havia organitzat. Una gran victòria de la decència i de la dignitat. Bueno, i ara que jo estic orgullosíssim d'haver sigut el telonero de la persona que va pujar a l'escenari. Jo soc, em permetreu d'entrada, de prendre una prevenció, una certa petulància, una certa arrogància en les meves paraules a partir d'ara. Jo soc, probablement, després de la gent de Morella que veig allí, a Dolç, Sant Martí, probablement dec ser la persona que més coneix a Xile. És una amistat que ve de molts anys. Abans comentava aquell debat que vas vindre a Villavisa, més de 20 anys. Ens vam trobar també en algun debat en Antena 3 Ràdio fa molts anys. Més de 20 anys que conec a Xile. Dec ser de les persones en esta província, dels companys socialistes que més coneixen a Xile. Des que més, perdoneu-me, insistís, una certa arrogància a l'hora de dir-lo, per mi és un gran orgull. És una amistat sincera i sòlida. És sòlida perquè és sincera i el producte d'esta equació és lealtat entre els dos. Li he donat moltes vegades la paraula, moltes li he donat pas. Podria dir moltes coses d'ell, moltíssimes, totes bones, però vaig a ser molt breu, Ximo. En tota la càrrega de fons que té el que vaig a dir. Ho vaig a dir en anglès. Vos deixe amb el number one.